L'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, a través de les subvencions de l'estratègia Reacciona, ha concedit a l'Ajuntament d'Alberic l'import de 23.670,23 € corresponent a les ajudes de la fase 2 de la convocatòria. Ajuda econòmica als municipis de la província de València per a la mitigació, adaptació i educació climàtica. Gràcies al suport de l'estratègia Reacciona, s'ha pogut executar la implantació de sistemes de compostatge als centres educatius del municipi i la instal·lació de contenidors de recollida selectiva de tèxtils. El cost total de l'actuació ha sigut de 29.587,79 €. Ajuntament d'Alberic. Treballem per tu.